La meva feina ha estat com ser una mena de diccionari entre l'Anna Rosa Sisquella i el Miquel Beriel, que són els directors que tenen l'obra aquí en el seu cap, i els actors que no la coneixen. Llavors es tracta de ser un pont entre el director i els actors, entre els directors i l'equip tècnic, entre l'equip tècnic i producció. És una mena de peça que es va bellugant i va trobant el seu encaix. Jo vaig venint periòdicament a veure la funció i intento que cosetes que s'havien parlat en els assajos doncs continuïn allà. Penseu que fer una temporada com el Maricel és realment molt llarg. Són molts dies de convivència i, com tot, el temps ho erosiona. Llavors es tracta de mantenir fresca aquesta vitalitat. L'arma bàsica per l'ajudant de direcció és la llibreta. Poder-te apuntar les coses que passen a l'assaig, entendre com funciona, tenir els textos, tenir sempre les reaccions. Tot això fa que, mica en mica, vagis sentint-te segur i vagis tenint l'obra a dintre teu. El gran repte d'aquesta producció de Maricel del 2024 ha estat recuperar l'essència d'aquell Maricel original que tot semblava que fos nou. Hem anat a buscar l'animalitat de les relacions entre els pirates, la violència més física. Hem anat a buscar la cosa més descarnada i això és molt complicat.